Bon dia a tothom. Som la classe de P5, els forçuts de l'Escola Mare de Déu de la Soledat, les Salesianes de Sant Andreu, i el tema que hem triat, bàsicament els animals que hem triat, són els peixos. Necessitàvem tenir la peixera, filtre d'aigua, pedres petites especials pels peixos, pedra gran especial pels peixos, plantes especials pels peixos. Aleshores, el que ens vam començar a plantejar és que per tenir peixos havíem de complir unes normes que vam triar entre tots. Les normes eren no picar el vidre, donar-li de menjar dues vegades quan arribem i quan sortim del col·le i no fer soroll. Perquè què va passar algun dia que va haver-hi molt xivarri? No per culpa nostra, eh? Se va mort un peix. Es va morir un peix. Tres peixos. Al final van ser tres, sí. Aleshores, abans de començar a treballar, ens van fer dues preguntes. Com respiren? Tenen pulmons? Clar, era una mica estrany veure'ls dins de l'aigua. Aleshores, el que vam decidir és que ho treballaríem com? Fer maquetes. I a les maquetes què vam fer, Aitana? Ens ho pots explicar? Primer estaven xerrant com faríem les maquetes. Després van començar a muntar-les amb paper, amb tisores, amb plastilina, amb retoladors gruixuts, amb retoladors prims i amb llapisos de colors. Ara us ensenyarem alguna de les maquetes, hem hagut de triar dues. En aquest cas, aquí està l'Àlex i la Sofia, que són dels que van fer la maqueta, també ho va fer el Roger, la Raquel i l'Eloi. I aquesta aquí, la Sofia i l'Àlex, ens podeu explicar una mica què volíeu dir amb aquesta maqueta? Volíem dir que com primer agafaven aigua per la boca i després sortia per les brànquies. Mira, aquí teniu la maqueta, si la voleu veure. Com vau explicar que sortia l'aigua? Primer agafaven aigua amb oxigen per la boca, després es quedava l'oxigen i treien l'aigua. Aquí hi ha una altra maqueta, en aquest cas la va fer el Jesús, el Marc, l'Àlvaro i la Mar. I què, Aitana, pots explicar una mica en nom d'aquesta gent el que vam fer? L'oxigen seu són les bombolles. Què passa? Que aquí em sembla que expliquen alguna cosa més, no? Sí. Què hi ha allà al darrere? Què hi surt? El peix per dintre. El peix per dintre. Perquè vam tenir una notícia, oi que sí? Què ens va passar? Què vam veure un dia? Que havien sortit alevins. Expliquem una mica què són això dels alevins, que potser no ho saben. Que són les cries de peixos. Primer vam dibuixar un dibuix i després ho vam millorar. Allà a la dreta podeu veure la diferència de la primera maqueta de dibuix que vam fer i després ho vam millorar. Aleshores, després, amb tot el que nosaltres pensàvem que passava dins d'un peix i el seu medi, ens vam informar i avui hem portat aquí un parell de llibres que creiem que són interessants, que si voleu us diem el títol.
observant la natura oceans. Els peixos més divertits. I si els ensenyeu, després, si algú està interessat, es pot acostar a nosaltres i els hi podem ensenyar. Aleshores van verificar això de com respira un peix. I després què van fer, Héctor, amb les maquetes? Les vam posar a baix perquè ho vegin tots els professors, les professores i tots els grans. Vam tenir visites i tot de la classe, oi? Sí. Però clar, aquesta part de la pregunta de com respiren els peixos teníem altres inquietuds, oi que sí? Per exemple, que com ho feien per tenir fills? Que ara ja sabem que es diuen alevins. Es transforma un ou, no sabem si a sobre, a dins de la panxa o quan surten, i després surten les cries i després es fan una mica encara més grans. Ara ja els tenim força grans, oi que sí? L'altre és si feien pipí o caca. Sí que fan pipí i també fan caca. I com ho sabem això? Perquè un dia vam veure que sortia un xurret vermell i no sabíem què era. I vam anar a preguntar al senyor que ens va explicar que vam anar a la tenda i ens va explicar què era i ens va dir que era caca. Però què passa amb el pipí? Però el pipí no el podem veure perquè com és líquid i l'aigua també és líquid, es barreja. I l'altre és si quan dormen tanquen els ulls. No tanquen els ulls. Per què? Perquè no tenen parpella. Només dormiten. No dormen? No, només dormiten. Què vol dir això de dormitar? Perquè estan com un quiets, sí, i quan passa el dia comencen a nedar. Bueno, que haurem de seguir investigant. El que voldríem dir, a part de que aquí està l'Àlex, l'Aitana, l'Héctor i la Sofia, aquesta feina també l'ha fet la Natàlia, el Jesús, la Júlia, el Roger, la Mar, en Gerard, l'Eloi, l'Iker, l'Àlvaro, el Javier, l'Eric, la Raquel, el Marc, la Sarai, el Max, la Eli, el Just, la Lucía, la Sara, la Laia, la Noa Vegas, la Marina i la Noa Villares. Els profes que ens han ajudat ha sigut la Marta i el Roger. Gràcies per escoltar-nos.